Mira, la idea va estar de la comissió, ja que durant, bueno, ja és la segona vegada que es fa un concert solidari, fa 4 anys que en vam fer un altre, i bueno, ens va semblar que pel temps que correm avui actualment, com està diguem, el país, sinó molta gent necessitada, a la comissió no se l'han fet pensar fer festes de nit, passant-nos bé, i per recaptar diners per cobrir uns gastos, sinó s'ha fet de pensar també gent realment necessitada, que també necessita el dia, cada dia, un plat ple, no?, per alimentar-se tan sols. Bueno, més que tot ha estat una idea, pues, bueno, ben pensada, jo penso. Diguem, és un concert no pensat tota la nit, sinó sí que hem començat molt d'hora, entre les 10 i les 10 i mitja. Bueno, mira, i ens van assistint gent i la veritat, i sobretot, no demanem diners, sinó s'ha fet recaptar material de menjar, oli, sal, el que, bueno, el que convé més avui dia per tenir un plat ple, no? I la comissió, bueno, amb això se sent bastant satisfeta, ja que, torno a dir, l'experiència et dona que a vegades no és tot fer festes, sinó s'ha fet pensar per altra gent al carrer el que necessita. Sí que comencem a estar contents per la recaptació d'aquests moments. Bueno, mira, sabem que sempre podríem més, això no, menys dubte, és que no volem dir que no ampliï o no ampliï les caixes, però bueno, la veritat que el que benvingui sigui benvingut. A on va aquesta recaptació? Irà al centre de recaptació d'aliments de la Garrotxa. Encara guardo dins el cor.